Avui farem hamburguesa amb pa integral. Tenim la carn de pollastre amb verdures. Tenim cebollí. Tenim canonges i rècula. Tenim pa integral per a hamburgueses. Un ou i tomaca natural. Comença calfant i afegint oli a la paella. Tira la carn i mentre talla la tomata en rodanxes. Talla el cebollí molt xicotet. Ara afig formatge en l'hamburguesa i deixa-ho a foc lent perquè es fonga. Fes un ou a la planxa. Torra el pa i comença a muntar la teua hamburguesa. Oli d'oliva, l'hamburguesa amb formatge, ou, cebollí, tomaca natural, canonges i ruca i un últim toc d'oli. Ja tens la teua hamburguesa amb pa integral per a menjar o sopar de manera saludable.